Bricocanvas. Configurem el lliurament d'una activitat. Hola! Et dono la benvinguda a Bricocanvas, un espai per conèixer de manera pràctica tots els secrets de Canvas. En aquest Bricocanvas configurarem el lliurament d'una activitat que formarà part de l'avaluació contínua. Abans de començar, necessitarem Un dispositiu, una aula de Canvas, una activitat. Posem fil a l'agulla. En primer lloc, cal que tinguem clares unes quantes coses. La data del lliurament, el tipus del lliurable, si és individual o en grup, si és avaluable o no. Vols veure com s'ha de fer? Doncs anem a Canvas! Per configurar el lliurament d'una activitat, tenim dues opcions que trobarem al menú esquerre. La primera és anar a Activitats i la segona, accedir a l'apartat Continguts. Nosaltres l'afegirem directament a Continguts. Un cop dins de Continguts, triarem la caixa on volem posar el lliurament de l'activitat. Per incloure un nou element, clicarem al signe Més. Al menú, triarem l'element que volem afegir, en aquest cas, Activitat. Quan hagis seleccionat l'opció Activitat, veuràs que t'apareixen dues opcions. La primera és la que comentàvem al principi. La recordes? Sí, la de crear-la des de l'apartat Activitats. Si ja la tinguéssim creada, la podríem seleccionar de la llista. La segona, que és la que aprendrem ara, és la de crear-ne una de nova. Per fer-ho, haurem de seleccionar l'opció Crea una activitat. Ara, només cal posar-hi un nom representatiu. Per exemple, lliurament de l'activitat 1 i decidir si volem que aquest espai surti sagnat i en quin nivell. Nosaltres hi afegirem una sagnia. Finalment, fem clic a l'opció Afegir un element. Veurem que aquest element se situa dins de la caixa de continguts seleccionada. Ja hem creat l'espai per al lliurament de l'activitat. Ara l'hem de configurar. Per configurar-lo, primer haurem d'entrar dins de l'espai de lliurament de l'activitat clicant al títol. Un cop a dins, haurem de fer clic al botó Edita. Tot seguit, començarem amb la configuració. En primer lloc, revisarem que el títol que li hem posat sigui correcte. Si el vols canviar, ho pots fer des d'aquí. Després, haurem d'indicar la puntuació que donem a l'activitat. Li assignarem 10 punts. Ara, seleccionarem el grup d'activitats al qual pertany l'activitat. Com que es tracta d'una activitat avaluable, li assignarem el grup AC, Avaluació Contínua. En quin format vols que es mostri la nota a l'estudiantat? En el nostre cas, triarem el format Nota per lletra, ja que és l'opció que es fa servir a la UOC. Si no volem que aquesta activitat compti per la nota final, haurem de marcar l'opció No comptis aquesta activitat en la nota final. Ara, arribem al tipus de lliurament. Aquest punt és essencial perquè indica com s'ha de lliurar l'activitat, si és en línia, en paper o mitjançant una eina externa. Si triem aquesta última opció, haurem d'indicar l'adreça URL o l'eina externa. En aquest cas, seleccionarem l'opció En línia. Ara, toca seleccionar el format d'aquest lliurament. Segons les característiques de la nostra activitat, podrà ser una entrada de text, un URL d'algun web, una gravació multimèdia en cas que s'hagi de lliurar un vídeo o un àudio, una anotació de l'estudiant, una càrrega de fitxers. En aquesta última opció ens permet restringir les extensions dels fitxers que s'han de lliurar. Caldrà indicar-ho al quadre. Si afegim diverses extensions, les hem de separar per comes. Totes aquestes opcions són complementàries, de manera que en podrem triar més d'una. En aquest cas, només seleccionarem l'última opció i permetrem lliurar fitxers en format DOC i PDF. Continuarem definint els intents de lliurament per mesos. Recomanem que siguin il·limitats. D'aquesta manera, l'estudiant podrà tornar a enviar el fitxer en cas que hagi comès un error durant el lliurament. Si vols revisió de plagi, hauràs de seleccionar Original, però recorda que només es podrà activar en cas que hagi seleccionat un lliurament en línia i que només revisarà els lliuraments que siguin en format de fitxer de text, PDF, DOC, etc.
Per cert, l'eina original la podràs conèixer més bé en un altre Bricocanvas dedicat exclusivament al plagi. Caldrà indicar si es tracta d'una activitat grupal o individual. Si volem que hi hagi revisió per parells, hauran de marcar l'opció «Requereix revisions entre companys». Això vol dir que, un cop lliurada una activitat, a cada estudiant se li assignarà la tasca d'un altre company o companya perquè l'avaluï. Si seleccionem aquesta opció, caldrà triar el tipus d'assignació. Si l'assignació es farà manualment, nosaltres decidirem qui avalua qui, o si serà automàtica, Canvas ho decidirà aleatòriament. També podem decidir el nombre de revisions que haurà de fer cada estudiant i la data en què la plataforma distribuirà les activitats que hauran d'avaluar. I atenció! Podem decidir si mantenim l'anonimat de l'estudiant que avalua i de l'estudiant que lliura l'activitat. I per fi, ja arribem als últims paràmetres de configuració. Haurem d'indicar a qui assignem aquesta activitat. Pot ser a tothom de l'aula, pot ser a un grup d'estudiants a l'aula, pot ser a una persona en concret. Atenció! Ara indicarem les dates. A data de lliurament indicarem la data límit per fer el lliurament. A continuació, indicarem des de quan estarà disponible l'activitat i, finalment, fins quan. La data límit en què estarà disponible l'activitat ha de ser posterior a la data de lliurament, a fi de preveure situacions en les quals l'estudiant necessiti lliurar l'activitat amb retard. I ara hem de fer clic al botó Desar. Per cert, si accedeixes al lliurament de l'activitat, veuràs que hi ha un botó per afegir-hi una rúbrica. Però això ho veurem a fons en un altre Bricocanvas. Abans de continuar, t'explico un secret. Un cop creada una activitat, la pots duplicar, suprimir, editar o fins i tot copiar en una altra aula. Pots veure el procediment de còpia i enviament de contingut a altres aules en un altre Bricocanvas dedicat a aquest tema. Espero que t'hagi semblat útil aquest Bricocanvas. Què? Fàcil, oi? Vinga, ja pots configurar el lliurament de la teva primera activitat a l'aula. Fins al pròxim Bricocanvas!